Una pista d'atletisme recorre el pati del nou edifici de l'Escola Sant Martí. La història d'aquest centre ha estat una cursa de fons que va començar fa 5 anys, quan es va posar en funcionament en uns mòduls prefabricats. Des d'aleshores, esperaven disposar d'aquest emplaçament definitiu al carrer de Sant Joan de Malta. Aviam, aquí realment estem en el barri, estem al mig del Poble Nou i per tant tenim uns voltants doncs, on viuen els nens i els identifiquen més que quan estaven en els barracons. L'escola forma part de l'illa de serveis que s'està acabant de construir a la Rambla del Poble Nou, on també s'hi ha enllestit un aparcament municipal. Conté 253 places de cotxe i 24 de moto repartides en dues plantes. Els pocs usuaris que de moment hi aparquen estan satisfets. Pues bé, molt bé, nosaltres ens va molt bé, tenim una empreseta petita aquí i bueno, pues ja tenim dos cotxes, no, dos cotxes, quatre cotxes han vingut aquí de dos empleats i de l'empresa pròpia. Porque aquí no hay sitio por ningún lado, entonces pues va bien. Ara s'està treballant per enllestir la segona fase del projecte, que inclou una escola d'adults i un espai on s'instal·larà alguna entitat del barri. L'Ajuntament s'ha fixat una data assenyalada per inaugurar tota l'illa d'equipaments. La idea és que per la festa major d'aquest any doncs puguem ja tenir-ho tot absolutament en marxa. Ara només falta conèixer quina serà l'entitat que gestionarà aquest nou local associatiu. De moment, l'Ajuntament ja ha començat les negociacions.